Tartel, astrònoma. Hi havia una vegada una nena que es volia fer amiga de les estrelles. Es deia Jill. Com pot ser que estiguem sols a l'univers i el cel està gran? Deia amb admiració. No podia parar de pensar i per això, quan va ser gran, va decidir. Pel gener comença l'any i els 11 mesos que falten fan que el fem no es senti tant. Els tres dels majestuosos passen per ciutats i viuen i són sempre generosos. Amb la neu si n'ha caigut, fem un menor que es contempli i té el nas molt punxador. Visca la pluja i els dies de sol, no amb altres valles que té el carbón. I visca la lluna i els sol mariner, la barca a la platja i els nois al carrer. I els dies més grisos i els dies més clars i aquestes nits curtes amb dies tan llargs de nit i de dia. Tu ets el meu sol, no amagues i les valles, petit carbón. Molts abans de Cleopatra, una dona va governar Egipte durant 25 anys. Es deia Hatshepsut i va ser la primera dona que va arribar a ser faraona. A l'època, la idea que una dona fos faraona era tan estranya que Hatshepsut va haver d'actuar com si fos un home. Per començar, exigir que era la seva dirigent legítima. Es va proclamar rei ella mateixa en comptes de reina. I pirata. Hi havia una vegada a ella una nena amb els cabells grans com es deia Jacob. La mare de la Jacob va morir donant a llum el seu germanet. El pare va morir poc temps després i la Jacob va haver de trobar la manera de sobreviure amb el seu germà, per això va decidir fer-se pirata. Maricón. Mocharrona. Hi havia una vegada a l'Índia una nena que es deia Mari. La seva família era molt pobra i s'escarrassava per posar menjar a taula. Mari volia ajudar a la seva família a tenir una vida millor i va decidir-se fer-se boxadora. Un dia va abordar agosaradament un entrenador en un gimnàs de boxa. En voler entrenar, va preguntar, ets massa menuda, va dir ell. Per anys, anys finistes, abans que sortissin dels camps, va ser per pujar a la muntanya, havia vist com es posaven els cascos, es lligaven les motxilles, es colgaven les botes i omplien d'aigua les patins. Que la seva mare estimava més la seva germana, perquè era més prima, més màscar i tenia més amics. Veia un dia, la mare de la Maria va descobrir que la seva filla tenia una veu increïble i va animar-la a cantar. Reina. Fa molts i molts anys una reina misteriosa governava l'antic Egipte. Es deia Nefertiti, que vol dir ha vingut una dona bonica. Encara que no se sabia exactament d'on era que havia vingut, la Nefertiti era tan enigmàtica com poderosa. Tenia 6 fills i va regnar al costat del seu marit, Akhenaten. Tots dos ostentaven el mateix càrrec i van lluitar braç a braç en moltes batalles. Havia una vegada a l'antic Egipte un faraó que va morir i va deixar el regne al seu fill de 10 anys, Ptolemeu, i a la seva filla de 18
l'altra del palau i van esclatar una guerra civil. Juli César, l'emperador de Roma, va anar a Egipte per ajudar Cleopatra i Ptolemeu a arribar a un acopulant de l'oceà insic anomenat Maurici i vivia una nena que volia saber o tot de les plantes es deia Amina i va estudiar la diversitat. Hi havia una vegada una nena que es deia Grace que volia entendre com funcionava l'alarma del rellotge. Va començar per desmuntar tots els rellotges que va trobar. Primer un, després un altre i un altre. Quan va arribar el setè rellotge, la seva mare es va adonar que no quedaven rellotges a la casa i li va demanar que ho deixi de matemàtica i la filosofia. Hi havia una vegada a la ciutat d'Alexandria de l'Antic Egipte una biblioteca immensa. Era la biblioteca més gran del món. En aquell moment, una biblioteca sense llibres i sense paper. La gent escrivia sobre paper, que es feia amb una planta que després enrotllava en pergamins. En lloc dels llibres plans que tenien ara. En aquella antiga biblioteca hi havia milers de pergamins. Tots escrits a mà per un escrivà i conservats amb molta cura en un estatge. La biblioteca de l'Exilio, un pare i una filla estudiava junts els pergamins grecs, la filosofia, les matemàtiques i la ciència. Eren els seus temes preferides, es veien Teo i Patia va resoldre equacions i va plantejar teories. Agatha Christie. Escriptora. Hi havia una vegada una noia que adorava escriure poemes, històries d'amor i de misteri, cartes, tocava totes les segles. El que l'Agatha desitjava més del món era ser escriptora professional. Cada dia parlava d'aquest somni amb el seu gos, que és d'ella, George Washington, quan entré i ia a passejar. Cada cop que coneixien algú, l'Agatha es plantejava si aquella persona podria ser la protagonista d'un dels seus llibres. L'Agatha va enviar els contes que havia escrit a moltes revistes, però no va tenir mai sort. La pila de cartes en què li deien no creixia i creixia, però ella no es va arronsar. Era una lectora àvida i li encantava la novel·la negra. Per això va decidir que escriuria una novel·la. Margaret Wilcox va néixer a Chicago, va ser un de les poques enginyeres mecàniques de l'època. Diu que gaudir i ha imaginat invents que poguessis millorar la vida de les persones i alhora ser utilitzat per tot. En aquella època no havia calefacció al cotxe i tant la Margaret com el seu amic i Ben passaven molt de fred quan es daven del volant durant llargues hores. T'imagines anar en autobús a ple i ben rodejats de neu i sense cap
sistema que es café.